Al Palau Episcopal ha tingut lloc la presentació dels actes de Setmana Santa a Mallorca per enguany. El bisbe Sebastià ha explicat que les processons són un acte de manifestació de la fe, una acció de penitència i un peregrinatge per als catòlics. Jo una cosa que m'agrada dir sempre és que la Setmana Santa la vivim si realment hem viscut els temps de Carema, que és un temps llarg de preparació, i tots els esforços que ha fet cada un i el que ha intentat cada un viure, aquests dies de Pasqua i Setmana Santa i Pasqua són dies de celebració. Tot l'altre ha estat preparació i preparació per poder donar un missatge en el nostre poble. Setmana Santa és quan se viu el que en deim el misteri pasqual, el misteri de mort i resurrecció de Jesús, passió, mort i resurrecció, que és el fonamental per la vida cristiana. Creiem en un Jesús que ha mort, però que ha vençut la mort i que ha ressuscitat. I això és el gran missatge d'esperança que volem donar sempre a la nostra societat i que entri dins la forma de viure. Així mateix, ha volgut explicar els objectius de les confraries en les seves tres vessants: la formació cristiana que han de tenir els seus membres, l'espiritualitat i l'acció social. A vegades hem sentit dir a periodistes, això ho va dir un periodista, duis els cristians un gran missatge i a vegades no el sabeu vendre prou, no el sabeu comunicar prou bé. Jo m'agradaria que a través de tot el que vosaltres feis, que sou els mitjans de comunicació, poguéssiu comunicar bé aquest missatge, que volem que sigui renovador per a la nostra societat. A vegades se té una visió molt pessimista de com van les coses, de com s'estan organitzant la vida social, política, eclesial, la vida també de professional, la vida acadèmica. I clar, voldríem posar enmig de tot això on hi són presents els cristians, perquè els cristians són presents en totes aquestes realitats, posar-hi un to de molta esperança, un to de molt d'ànim, un to d'il·lusió, un to de viure la vida per procurar la felicitat entre tots, que això és el més important perquè la puguem viure en plenitud. Els representants de les associacions de confraries que han participat en la roda de premsa han manifestat les ganes, il·lusió i esperança amb les quals afronten aquesta Setmana Santa, destacant en cada cas les novetats i els canvis en l'organització dels actes. El pare Antoni Canyelles, vicari episcopal de Pietat Popular, ha donat les gràcies a tots els implicats que fan possible la celebració de la Setmana Santa. Avui jo agraeix que tots aquells que renunciant i aportant el millor de cadascú fan possible que siguem a les nostres processons i celebracions manifestació d'aquesta pau que tots desitjam, que tots volem i que tots, començant per casa nostra, hem de construir. Jo avui demanaria a totes les confraries de la nostra diòcesi que aquestes processons que tindrem aquesta Setmana Santa siguin aquest desig de reivindicar un món més pacífic i fer possible que en l'esforç de tots, un esforç, com vos deia l'altre dia Lluc, suposa a vegades renunciar i saber que el bé comú està per damunt de tot i sentim-nos, sobretot, batiats, membres de l'Església i en comunió, sempre amb el nostre bisbe i amb tots els nostres clergat, capellans, religiosos, laics, que tots sapiguem que som necessaris per fer possible una bona celebració de la passió, la mort i, sobretot, de la resurrecció de Jesús. El Bisbat de Mallorca penjarà a la seva pàgina web els propers dies tots els horaris de misses i programes d'actes elaborats per les associacions.
Només donar una benvinguda a tots qui sou presents, amb aquest interès que ens dona sempre la Setmana Santa. Tornarem a entrar amb escena, idò. Sí. Val.
Direu?
Només donar una benvinguda a tots qui sou presents, amb aquest interès que ens dona sempre la Setmana Santa. Tornarem a entrar en escena, idò. Sí. Val. Direu? El dia 22 farem la tradicional processó dels estandards des de Sant Antoniet a Sant Francesc, on el senyor Birba oficiarà la missa des divendres de Dolors. El resto de dies pràcticament són igual que els altres anys. Diumenge de Rams, processó des de Sant Jaume. Dilluns, 3 processors, la dels Crist dels Boters, la de l'Esperança i la de l'Agonia. Dimarts, la processó de la Dolorosa, acompanyant des de Sant Nicolau de Sang a la Verge Dolorosa. Dimecres, la processó de Santa Creu i la processó de Camino de Getsemaní, que comença des de la Soledat. I després dijous, la processó de la Sang, com és tradicional els darrers anys. I els divendres sants, la processó del silenci, que van d'en Enterro a los Socors. Fins aquí aquesta Setmana Santa de Palma. El pregó el farà en Joan Soria Charneco. És un cofrare, una persona que du 40 anys lligada a la Setmana Santa, com a músic, com a cofrare, i a més maneja una de les pàgines de Facebook de Setmana Santa Palma. Una persona bastant preparada i mos consta que el pregó serà interessant. Després del pregó hi haurà un petit concert per part de l'Orfeó Universitari. De moment, això és tot el que a la Setmana Santa Palma se refereix. Gràcies. Molt bé, gràcies a tots que heu xerrat. I jo crec que amb aquesta petita mostra d'un parell de ciutats i pobles de Mallorca convida a que no se centralitzi tot a la ciutat de Palma, encara que sigui la capital, sinó que la gent que vos vegi, vos senti i tal, vagi i acudesqui també en aquests altres pobles que tenen coses que mostrar. Ara, per acabar, la taula té la paraula. Només unes breus paraules. Jo som el pare Toni Canyelles, que som el director del secretariat de confraries i també vicari episcopal de Pietat Popular i vida consagrada, vida religiosa. Només unes paraules molt breus, donar les gràcies, com sempre, a tots aquells i aquelles que s'esforcen perquè cada any puguem tenir a tota la nostra diòcesi de Mallorca unes bones celebracions de la passió, la mort i la resurrecció de nostre Senyor Jesucrist. Enguany, el que jo pugui viure, sentir i expressar ho podreu trobar quan surti publicat en el meu escrit que, com cada any, faig en el programa de Setmana Santa de les confraries de Palma. Jo, senzillament, el meu punt de partida ha estat que vivim a un món molt violent, ple de guerres, ho sabeu, i que, per tant, jo demano als confrares que nosaltres siguem expressió i celebració de pau. He partit del prefaci comú 1 de la pregària eucarística que diu Jesús, vessant la seva sang que la creu, va posar en pau tot l'univers i va ser constituït Senyor.
un esforç, com vos deia l'altre dia, Lluc, suposa a vegades renunciar i saber que el bé comú està per damunt de tot i sentim-nos, sobretot, batiats, membres de l'Església i en comunió, sempre amb el nostre bisbe i amb tots els nostres clergat, capellans, religiosos, laics, que tots sapiguem que som necessaris per fer possible una bona celebració de la passió, la mort i, sobretot, de la resurrecció de Jesús. Ara ens dirà unes paraules don Teodor Suau, de la Seu, de Gà. Moltes gràcies. Bé, mireu, jo parlo en nom del capítol de la Catedral de Mallorca, però pràcticament només venia a dir-vos que en col·laboració amb la cofradia, vull dir, amb la junta directiva de les cofradies, la Seu s'obri i se posa en el servici del bon funcionament d'aquesta processó. Per tant, crec que el millor és que el president vos expliqui l'itinerari i jo, de part meva, només dic que enguany, recuperant una tradició de fa una sèrie d'anys, la processó de la Sang començarà a la Sang i acabarà a la Sang, però al mig faran una estació a la catedral. Això és el que supos que tenia més interès de saber també, és a dir, exactament, de Cort passarà a la Seu naturalment mos alegram de rebre la Sang, perquè de rebre-la a una persona que va a casa seva, la rebrem en el portal major, com feien sempre les persones més importants de totes, la rebrà el capítol, després farem una petita pregària a la Sang, a vora el presbiteri de la Seu, i finalment, ràpidament, no mos hi entretenem massa, la Sang tornarà a sortir i serà acompanyada per algunes cofradies que ja s'han prestat per fer-ho, de manera que al final de la processó i al principi tinguin la mateixa dignitat i no hi hagi aquells trossos sense gent i tal, sinó que així mos ha parescut enguany que es faríem la millor manera possible. Ell, el president, és qui vos pot explicar millor aquests detalls, però si tingués alguna pregunta, naturalment, amb molt de gust jo també la vos contestaré. Bueno, la sortida se farà, com he dit antes, des de l'Església de l'Anunciació, com s'havia fet tradicionalment, totes les cofradies, acompanyant a la Sang, l'arribada a l'estació, que no és final de processó, sinó estació a la Seu, on el capítol mos acull, se farà l'oració i tornarem a sortir per tornar cap a l'Anunciació pel mateix camí, o sigui, caminarem per enrere, una altra vegada, Palau Real, Colón, Plaça Major, Sant Miquel i Ons, la Sang acompanyada per un número de cofradies, 14 o 15 són representacions, ja no serà el 100% de les cofradies, l'única cofradia sencera serà la Dolorosa, perquè nosaltres acompanyam a la nostra imatge cap a la Sang, ja que durant tota la Setmana Santa està allà, i quan arribi a la Sang se farà l'adoració per part dels fidels que acompanyen la processó. Però sobretot això, és una estació el que fa a dins la Seu, no és final de processó. Jo volia saber una miqueta, ja se n'ha parlat, però una mica els motius d'aquest canvi, vostè s'agradarà una solució, quins són els motius d'aquest canvi? Canvi en referència? Bueno, l'any passat... Realment s'havia fet 10 anys aquesta processó, sense... O sigui, que abans de la Seu, enguany, que recuperam, per el que se feia l'any 1800, coses així. O sigui, ja al segle XIX se feia d'aquesta manera. Evidentment, no se tornava de Sang, s'anava per altres convents, a Santa Clara s'aturaven, o sigui, era bastant més llarg, no? També la processó començava a les 4 i no hi havia quasi 5.000 cofrares. Què mos du? Pues que l'any passat vàrem intentar fer el recorrido que s'havia fet fins al 2008, per mi era el 2009, i no és que no funcionés, sinó que pràcticament
les cofradies han crescut, entre cofradies, bandes i demés, un 30%. I un 30% més de temps va ser arribar a les 4 del matí a la sang. Sí, evidentment, estava més o menys mesurat perquè va un poc més prest, però sempre hi ha els imponderables d'un pas que s'atura un poc més de temps, un tall i de més. No anem a cercar ara cupes, sinó que va ser complicat fer-ho i enguany hem recuperat aquest recorregut que almenys damunt els papers mos ha d'anar millor. Bueno, hi va un moment que ho vàrem escatzar, però sempre surten imponderables i van sortir una sèrie de punts que mos feien, que no mos quadraven per fer-ho, i entonces vàrem decidir tornar a lo que era el tradicional, però tradicional més enllà de 1902, que van ser quan les primeres cofradies van començar a acompanyar a la sang. O sigui, ens han remuntat un poc més fent aquesta aturada a dins, que evidentment ja en cofradies formades ja s'havia fet, fins a mitjans de 60, pot ser, no? De 60 s'havia fet aquesta estació a dins la Seu, després s'havia perdut, perquè els passos es col·lapsaven i de més. Llavors, enguany recuperam una mica el recorregut de principis del segle XX. Sí, la sortida a les 7 de Sora Baixa des de l'Anunciació. És possible que algun dia es pugui especialment sortir d'aquí? És un projecte... La Seu, sortir de les... No, però a vegades les polèmiques s'armen sense coneixement de causa. El problema de sortir de la Seu és dur la sang a la Seu. Si la sang visqués a la Seu, no hauria cap problema, seria com de sentit comú. Però nosaltres ho vam valorar molt, que sí, se farien dues processons. Una per dur la sang a la Seu i l'altra per partir de la Seu cap altra vegada cap a la sang. I ens va aparèixer a nosaltres, no, els responsables, que era millor fer-ho d'aquesta manera, acursar per evitar les 4 del matí, també acursar per evitar que passi la sang i no hi hagi ningú voltant, i en tercer lloc, per fer-ho, per facilitar més la bona cohesió de la processó. Nosaltres la Seu encantats de rebre la sang, que és que seva, però també penseu que la sang té molt parella, una cosa molt parella, que no pot estar mai un vespre fora de casa seva. I en tot això juntat, em va parèixer que aquesta era la millor solució. El futur està en mans de Déu. Bueno, no estem acostumats, vull dir, això no és problema, això. Sobretot de fer problemes com si que jo valoraria del que deien el sentit de la Seu. Quan se va a la Seu, se va a tota la diòcesi, diríem. Se va a totes les iglesies de Mallorca, perquè la Seu és l'església mare. I, per tant, dur la sang a la Seu és dur-la a tota, jo diria, tota la realitat de la nostra església de Mallorca. Per això té sentit que hi hagi una estació a la Seu i que després bonament torni en el seu puesto. Ara, clar, hi pot haver punts de vista diferents i això és una riquesa, també. Jo que l'interessant està que hem arribat a un punt de comunió. Jo volia dir 3 paraules que són les que defineixen el sínode, que heu dit que és comunió, participació i missió. Són 3 paraules que expliquen, diríem, directament el que tot cristià ha de fer en aquest moment. Primer de tot, mantenir l'esperit d'unitat, de comunió, i no cercar prendre gust en què hi hagi polèmiques. Hi ha gent que li agrada i sempre són hàbils, sembla, en crear polèmiques. I no, nosaltres ha estat tot el contrari, arribar a un punt de comunió i posar-nos d'acord tots. Per tant, aquests 3 aspectes, comunió, participació i missió, és el que en aquest moment agafam com a esperit sinodal. S'ha parlat del sínode. L'Església està celebrant sínode. Sínode vol dir caminar junts i caminar junts cap a un mateix objectiu. I això és el que intentam en aquest moment. Jo per això voldria acabar, senzillament, i si teniu algunes preguntes en relació a tot això a fer, voldria acabar un poc dient, és sèrio això que volem fer? És a dir, si l'Església en aquest moment i sempre hem demanat molt que hi hagi molta serietat en el que són les expressions religioses
de les religioses expressions externes és perquè de tot això no se'n faci un teatre, ni una escenificació, ni tampoc se'n faci befa. La nostra societat secularitzada que tenim, a vegades utilitza els símbols religiosos per enriure-se'n. Això està passant, desgraciadament, ho hem hagut de denunciar a vegades. Està passant amb unes festes que agafen elements religiosos de les processons, altres moments de l'any, o tergiversen el sentit de lo que... I nosaltres, el papa ens diu que hem de purificar aquestes coses. I purificar vol dir respectar molt el que cada religió té de veritat. Com és que en aquest moment la religió cristiana se l'ataca i les altres no, dins els nostres ambients? Jo vos ho dic amb molta serietat i amb molta, no sé com ho diria, amb molta convicció. Hem de demanar respecte per lo nostre. I si sortim enmig del carrer, ho fem precisament per mostrar aquest misteri d'amor que ens ha donat Jesús, morint i ressuscitant per nosaltres. I això ho volem mostrar en el poble. Per això quan tenim una imatge, dèiem, què volem dir amb aquesta imatge a tota la gent? Jo veig quan anem a la processó de la sang i la gent cridar i invoquen a Jesús, la gent que ve darrere nosaltres, i això dius, aquesta gent treu la seva fe i a la boca enmig del carrer, com a l'abocam a totes les cofradies, quan a través d'unes imatges, amb una història riquíssima, que heu pogut escoltar, unes imatges que tenen tota una història. Ara se la 400 anys perquè aquell Crist es va alliberar del foc que hi havia. Això ho hem vist a altres llocs del món en aquest moment. Quan hi ha l'incendi de París, quan hi ha el terremot d'Haití, també veiem creus que no han quedat deteriorades, veiem imatges que han quedat senceres. Qualque cosa passa. És a dir, volem presentar aquest caire amable, autèntic, de serenitat i de pau de lo que és una expressió religiosa. El que no ens agrada és que s'agafin coses d'aquestes i s'emprin per una altra finalitat. Que això també ho hem vist, els diaris ho heu posat i també ho hem denunciat quan hi ha hagut una mala utilització de lo que són els símbols religiosos. Que això, jo diria, en principi, es respecta és el que més ens pot dignificar a tots, acceptar molt en dignitat el que se vol representar. Per això crec que és molt important i vegeu que cada un que ho ha explicat com cada un s'estima molt el que cada poble fa. I hem de valorar molt el que cada poble fa, perquè hi ha una tradició de moltíssims anys que ha passat de pares a fills, ha passat de generació en generació, i en aquest moment, ja dic, no és una cosa heredada del passat que la feim perquè l'hem feta tota la vida, la feim perquè n'estem convençuts que avui podem donar un missatge molt important en el nostre món d'avui. Un món que, en certa manera, Déu ha quedat un poc desplaçat de totes les nostres institucions i dels nostres actes, i nosaltres tenim el valor, diria, l'obligació de posar-lo en el lloc que toca i aportar, diríem, tot el que és la fe cristiana, amb tots els valors que conté l'Evangeli, aportar-los a la nostra societat d'avui, que els hi pot fer molt de bé, donades les circumstàncies que hi ha. Això és l'interès que tenim i les ganes que tenim de fer aquesta manifestació pública també de la nostra fe, que les Setmanes Santes, no només dins les esglésies, en les celebracions, que són el fonamental, sinó enmig del carrer, per mostrar també amb qui creiem i com hi creiem, i volem ajuntar també amb una gran comunió a tothom, perquè no ho sé, es pugui viure molt millor del que vivim. Molt bé. Voleu demanar res més? També de la nostra fe, que les Setmanes Santes, no només dins les esglésies, en les celebracions, que són el fonamental, sinó enmig del carrer, per mostrar també amb qui creiem i com hi creiem, i volem ajuntar també amb una gran comunió a tothom, perquè no ho sé, es pugui viure molt millor del que vivim. Molt bé. Voleu demanar res més?